your crazy friends when I'm done with awkward situations, empty conversations. To Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant and Nelly was her name. Benvinguts al nou programa de Conca Televisió, on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària de la Conca de la Mancomunitat d'Òdena assistiran a aquest plató per resoldre 3 preguntes de les matèries següents: matemàtiques, ciències, actualitat i llengües. Cada escola comptarà de 3 participants i tindran un màxim de 30 segons per resoldre cada pregunta. En cas de que la pregunta es falli, se'ls petarà un globus. Molt bé, doncs un cop feta aquesta introducció, passarem a presentar les escoles que avui ens acompanyen. A la meva dreta, el Ramon Castelltort. Hola, nens. Hola! Ens trobem, primer de tot, amb el Jan. Jan, que té 8 anys i és d'Igualada. Sí. És un dels futbolistes que tenim avui, perquè no és el primer que ens acompanya. T'agrada el futbol, oi? Sí. Que jugues amb algun equip? No. Bueno, i a part del futbol, tens alguna altra afició? Sí. Sí, la bicicleta. La bicicleta? No, amb bicicleta. Que vas molt sovint? No gaire. Com No a gaire. casa dels meus avis. Bueno, a mi també m'agrada molt, la bici. Molt bé, la següent participant del Ramon Castelltort és la Laia. Hola, Laia. Hola. La Laia també té 8 anys i és d'Igualada i ella té... A veure, explica'ns les aficions que tens tu. Anar amb bicicleta i ja està. Pel que sé, o pel que m'han dit, t'agrada molt jugar al teu poble. Sí. Quin poble és? Espel. I allà què jugues, que t'agradi tant? A tot? Sí. Molt bé, i l'última del Ramon Castelltort és l'Èlia. Hola, Èlia. La Èlia té 8 anys, és del Xaró, i a l'Èlia li agrada molt la natació. Sí? Que hi vas molt sovint. Sí, ahir vaig anar, estic faradada i vaig a competicions. Fas competicions? N'has guanyat alguna o no? Molt bé, no? I a part de la natació també fas ballet. Sí? I aquí també vas a competicions de ballet o no? No, a ballet vaig a fer cursos. Molt bé. Jo també anava de petita. Molt bé, i a la meva esquerra ens trobem amb el García Foses, que ens acompanyen els altres futbolistes. Primer de tot el Raül. Hola, Raül. Bueno, Raül, tu tens 8 anys i ets d'Igualada, no? I també t'agrada molt el futbol. Però a part del futbol hi ha alguna cosa que també digues, mira, això m'agrada molt. Sí, a bàsquet. El bàsquet? Que jugues amb algun equip de bàsquet? No. De futbol? I m'han explicat que també t'agrada molt anar a la platja. Sí. Sí? I tens alguna platja en especial o no? No. Bueno. Molt bé. Després tenim la Clara, que la Clara té 7 anys i és d'Igualada i també li agrada el bàsquet com el Raül, no? Però també tens altres aficions. A veure, explica'ns aquestes aficions. Vaig a música i toco el violí. Toques el violí. Quants anys fa que el toques? L'any passat vaig començar. I com ho portes? Bé. Sí? I també el teatre, pot ser? Sí. T'agrada? I el teatre també fa... Quant temps fa que hi vas? 2 anys o així. Molt bé. I després ens trobem amb el Pol, que té 8 anys, és d'Igualada, i ell també té bastantes aficions. Futbol, col·leccionar coses i toco el trombó. El tambor? El trombó. Ah, el trombó. I això de col·leccionar, col·lecciones plomes, oi? Sí. I aquesta afició, a què es deu? Ja fa temps. Sí. Quan tenia 3 anys o 4 ja la feia. Sí? I quin tipus de plomes col·lecciones? Bueno, d'ocells del bosc i d'altres És molt curiós.
Molt bé, molt interessant. I, doncs bé, un cop presentat als nostres escoles que avui ens acompanyen, començarem amb l'assignatura pendent. Molt bé, el primer bloc que tenim avui és el bloc de matemàtiques, d'acord? Així que, nens, nenes, estigueu atents, que comença la primera pregunta. Segueix la sèrie de 3, 6, 9 i 12. L'equip de Ramon Castelltort. 3, 6, 9, 12, 14, 17... No, no és correcte, però passarem el rebot a l'altra escola. 3, 6, 9, 12, 15... Molt bé, fins aquí. Doncs el García Foses l'ha fet bé i per tant hem de petar un globus, vale? A veure, no us espanteu. Les orelles. No ha sigut tant, no? Molt bé, doncs atenció que continuem amb la segona pregunta de matemàtiques. El Miquel té 12 anys i la seva germana en té 4 menys. Quants anys té la seva germana? Molt ràpid, aquí. El Jan. Va, Jan, però és que... 8. Molt bé, resposta correcta. Bueno, anem molt bé, no?, per començar. I ara continuem amb l'última pregunta de matemàtiques. Quan fan 4 més 5 més 4? 13. Molt bé, resposta correcta. Bé, i després d'aquest bloc de matemàtiques, donarem pas a un vídeo que vam gravar a l'escola del García Foses. Així doncs, endavant!